Més de 200 persones van escoltar la conferència impartida per l'exdirector general de la UNESCO, Federico Mayor Zaragoza, al vestíbul de l'Institut Montsià d'Amposta. Era el segon seminari del Fòrum del Talent organitzat per Montsià Actiu i tractava de fer una reflexió sobre els valors de la justícia, la igualtat, la solidaritat i la llibertat. Que ningú vulgui aplicar les fórmules d'ahir als problemes d'avui. Avui tenim que crear, tenim que inventar el futur. I estem en aquests moments. Este acte d'avui és un acte d'invenció, de contribuir a aquestes noves fórmules per a l'esdevenidor que sigui més just per a tothom. El conseller comarcal d'Empresa, Indústria i Ocupació, Ivan Romeu, va posar de manifest la important tasca que s'està duent des del Montsià Actiu per fer possible la transformació social i afavorir el canvi de paradigma tan necessari en el moment actual. Volíem que els valors, aquesta revolució, fos algo molt important aquí al nostre territori, com no, Amposta, i també d'una forma especial, no en un pavelló, en butaques i d'una forma com sempre es fa, sinó a un hall d'un institut, en aquest cas l'Institut Montsià, del qual hi estem molt agraïts en la participació que han fet i la predisposició per tot. Romeu va remarcar que els nous seminaris del Fòrum del Talent aposten per la transformació de l'individu, motiu pel qual tindran un caire humanista.